Esquerra Republicana de Catalunya i Compromís per Valls es presentaran en coalició a les properes eleccions municipals a la capital de l'Alt Camp. Els líders de les dues formacions que des de la tardor passada perfilaven l'acord han segellat un conveni segons el qual la formació liderada per Ramon Font aportarà 8 representants a la llista d'Esquerra encapçalada per Jordi Cartanyà i formada per 31 persones. El líder republicà ha assegurat que l'acord neix de la confiança mútua i que es fonamenta en la visió de ciutat i de país similar que tenen les dues formacions polítiques. Quan els acords van bé i quan els acords es treballen bé i funcionen i s'aconsegueixen els objectius que et planteges, és quan els vesteixes o els edifiques sobre un pilar important que és la confiança. Des de Compromís, per la seva banda, s'ha assegurat que l'aposta per Esquerra neix des del convenciment que l'equip de Cartanyà vol treballar amb sinceritat per Valls i que per ells el pacte amb Convergència i Unió ha estat un llast. Ramon Font també ha admès haver tingut ofertes d'altres formacions, com la CUP, a qui ha criticat haver-lo instat públicament a sumar forces. Ha assegurat que li hauria agradat un pacte a tres bandes amb les tres formacions d'esquerres. Font ha definit el pacte com un gest generós per la seva part, tenint en compte que perdrà els privilegis d'un cap de llista que sí tenia en l'anterior convocatòria d'eleccions. Més enllà del número o dels primers números, que evidentment doncs, com a representant o cap visible de Compromís per Valls, doncs, i seré, renuncio, i Compromís per Valls renuncia en certa part a un cert protagonisme, vol dir que la posició ja no és tan important, el que estic dient, però això sí, en benefici del projecte. Queda per veure ara com es correspondrà aquesta suposada generositat des d'Esquerra i en quin lloc de la llista situarà Cartanyà Ramon Font. Els dos primers llocs estan clars, Jordi Cartanyà i Núria Gavarró, en una llista paritària, però a partir d'aquí les posicions i els noms s'amaguen amb recel i amb la irrupció d'un nou condicionant com és Compromís, s'haurà de veure com equilibra Cartanyà els egos interns per formar part d'un dels primers graons de la llista.